Vosaltres, nens i nenes, nois i noies, sou el present d'aquesta ciutat i sobretot sou el futur d'aquesta ciutat. Sou qui ha de fer que aquesta ciutat sigui cada dia millor, més acollidora, més amable, més sostenible, més justa i per això ens importa moltíssim que vosaltres avui estigueu aquí. Creure que efectivament podem millorar la nostra ciutat i podem fer-la més sostenible i més amable és el pas més important per començar a fer-ho realitat. I aquest pas està a les vostres mans i els dels mestres i les mestres i els dels pares i les mares, a qui també vull reconèixer moltíssim la seva tasca quotidiana.